Però en mai de 2021, milierats de persones que es mobilizen enta sostiene era lei Molac. Aquesta lei que era portadora de grandes expectacions per als luengues regionals de França, notadament per as obertures que promette tot l'ensenyament. Un an après quasi, so que ha verdaderament canviat, que isso que avem volut veure en 4 minutos. Et primer canviament important que hi ha obligació per als comunes de pagar el forfait escolar. C'est-à-dire que si dos élèves du comune A que no perpausa pas nat ensenyament de la luenga local e són escolaritzats en el comune B, en aprofitar d'aquest ensenyament, era comune A que deu pagar el cost d'escolarització a l'escola de la comune B, que pot semblar una petita revolució, sobretot per als escoles associatives, mas és verdaderament aplicat, que calirà segurament demorar d'encara l'entrada de setembre de 2022 en també de qualques efeits. Mas els bascos de Xaxca i Castola i els bretos de Diwan que noten deja que la llei ha ajudat a convèncer qualques comunes tradicionalment refractàries a pagar el forfait escolar. Ne cal pas tot generalitzar solide per mu mantios comunes ne si volen tous temps pas plegar. Et deux au punt important de la lei que pertoca era la legalitat de l'ensenyament immersiu. C'est-à-dire, la pedagogia, on era luenga regional n'est pas sonque luenga ensenyada, mais també luenga d'ensenyament al costat del francès. Mais aquest punt que està censurat pel Consell Constitucional provocant granes decepcions i craïntos entre els militants. Et col·lectiu perquè viven una langue que parla même d'un més o en danger de l'ensenyament immersiu causat certs involuntàriament pels debats a l'entorn de la llei Molac. Praco, l'Educació Nacional que publica el 16 de desembre de 2021 un circulario que autoritza l'ensenyament immersiu, que afirma que aquest ensenyament per immersiu que és una estratègia possible d'aprenentatge de l'ensenyament bilingüe. Aquesta frase per anodino que pot semblar que és tot portadora de grans experts. En efecte, l'ensenyament immersiu era dins l'àmbit considerat com una tècnica pedagògica experimental. És l'ensenyament immersiu que és doncs reconegut per l'Educació Nacional en vez d'estar no conforme a la Constitució i doncs en situació prou precària. Quan les conseqüències concretes no eren pas d'enguero veure, que podem almenys constatar una certa afirmació de voluntat de generalitzar l'ensenyament de les luengues regionals. Tot i, com ha dit Martine Ralu, president d'OCBI, arre no segueix en pràctica. En efecte, no hi ha pas nada de generalització de l'oferta d'ensenyament. Però, aquest circulario que és ben, però, malgrat s'ho descrivut, l'Educació Nacional n'ha pas canviat les seves pràctiques i tradicions inexactes. En conclusió, aquesta llei portada per Paul Molac que ha permetut de avançar definicions a nivell institucional i d'obrir qualques possibilitats noves per ensenyament de les luengues regionals, més que hi d'enguero trop d'hora en també de conseqüències verdaderes sur el terreny i que podrà prendre temps abans que les poques mesures siguin respectades.